Bona nit i benvinguts a aquest nou format d'entrevista. Les circumstàncies són les que són i des de Ràdio Televisió Cardedeu hem decidit, de moment, extremar les precaucions i evitar al màxim la concentració de gent a les nostres instal·lacions, al plató de Ràdio Televisió Cardedeu. Per aquest motiu i des d'aquesta setmana, totes les nostres emissions es faran per altres vies, unes vies que ens permetran continuar informant, però sense posar la salut dels nostres col·laboradors en risc. I és que ens trobem en una situació molt complicada, amb una segona onada de contagis que ha tornat a posar el país en alerta. Per aquest motiu, tot just fa uns dies, el govern anunciava una nova mesura, el toc de queda. Des de les 10 de la nit i fins a les 6 del matí no es pot estar al carrer, excepte en casos molt específics, com tornar de la feina, per exemple. Com han estat aquests primers dies del toc de queda? Com han estat a Cardedeu? Com ha afectat això a altres sectors, com la cultura, i especialment com ha reafectat a un sector que ja venia bastant tocat des de la mesura de tancar tots els restaurants i bars. Volem fer una mica de perfil de com estan vivint Cardedeu i aquests diferents sectors la situació actual i en especial el toc de queda i aquests primers dies de toc de queda. Per això avui comptarem amb tres persones entrevistades, no una, sinó tres, per fer aquesta petita fotografia d'actualitat. I començarem, de moment, per conèixer com han estat aquests primers dies de toc de queda i aquests primers dies de control amb l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, que el tenim a l'altra banda de la pantalla. Bona nit, Enric. Moltes gràcies per participar en aquest nou format d'entrevista. No, moltes gràcies a vosaltres i a tothom qui ens pugui estar seguint per seguir-nos, per escoltar-nos. I gràcies a Maria per fer-ho amb aquest format, perquè certament, com deies a la presentació, ens hem de guarir tots una mica i en benefici propi, en benefici de la comunitat. Hem de vigilar molt i això és una mesura. Cada dia tothom en fem més de videoconferències i de trobades d'aquestes virtuals que s'estan imposant i els mecanismes tecnològics ens ajuden molt. I vaja, jo tinc bon senyal des d'aquí al despatx i per tant esperem que la connexió funcioni. Hem fet tots un màster en noves tecnologies els darrers mesos. I tant. Voldria saber, començar una miqueta per aquests primers dies de toc de queda, aquests primers dies ja de l'obligació de quedar-nos a casa a partir de les 10 de la nit. No sé si a Cardedeu, imagino que la policia està fent controls en aquest sentit, però primer de tot volia saber com valora vostè directament aquesta mesura i, en segon lloc, com han anat aquests primers controls si la gent realment està respectant el toc de queda. Mira, clar, la primera valoració seria la de carrer, la de pell, la que dius, home, per què coartem aquestes llibertats individuals, també si seran realment efectives i comences a dubtar de coses, a vegades alguns missatges que no s'emeten bé o que no arriben bé, i per tant, d'entrada, amb molt sentiment i amb molta tristesa que haguem de prendre mesures d'aquest tipus. Però, per l'altra banda, avui mateix he estat en una reunió de Consell d'Alcaldes del Vallès Oriental, també telemàtic, com no podia ser d'altra manera, en la qual hi havia també el delegat del govern de la província de Barcelona. I, clar, ens pintava un panorama amb un risc de rebrot a la nostra comarca molt alt, que s'ha estabilitzat aquests dies, per tant, hi ha algun brot verd, alguna petita bona notícia, però que estem molt, molt, molt elevats amb els riscos i la reducció de mobilitat ha de ser clau. És el que ens transmetien. I, per tant, quan et diuen això i t'expliquen que les mesures aquestes del toc de queda són imprescindibles, doncs has d'entendre que qui les ha determinat doncs també amb el major sentiment també ho fa en benefici de tots. Les mesures, per tant, directament a la pregunta que em feies, doncs les hem d'acceptar tal com som, esperem que siguin a fi de bé i que col·laborarem personalment i a nivell d'institució perquè es compleixin. No podem fer-ho d'altra manera. En aquests primers dies, els controls han sigut tranquils o s'han trobat amb molts problemes aquests primers dies? També és cert que han sigut entre setmanes, suposo que això marca molt, però de cara al cap de setmana, a més un cap de setmana festivitat dissabte a la nit, que era un dia normalment de celebració. No sé, aquests primers dies, si ens pots explicar una miqueta com han anat i quina previsió. Ha anat molt bé. La gent s'ha comportat majoritàriament, no, jo ja no diria majoritàriament, diria unànimament molt bé.
Em comentava el sergent, el cap de policia, que ahir nit fent un control a la benzinera de l'ABP, a la carretera de Rius, ja gairebé sortint del terme, que on s'hi posen habitualment a fer algun control de pas, que hi van passar amb tota l'estona del control dos vehicles. La qual cosa és espectacular, perquè fins i tot amb nivell de mobilitat de gent que va i torna de la feina podria ser una mica més elevada, però realment ha estat una parada radical en aquest període i que els carrers del poble es veuen buits i realment fa una sensació peculiar. Després sé que parlareu amb algú del Carro del Terror, suposo que seria... Ja m'ha fet un spoiler. Encara no ho havia dit. Seria un bon moment, perdó, ja ho sabia que estava aquí darrere la pantalla també en algun altre costat. I, bueno, serien moments per filmar alguna pel·lícula, Cardedeu, perquè realment el toc d'aquest està funcionant molt i la gent s'està portant molt bé. Les dinàmiques són molt positives. Jo no crec, apuntaves que el cap de setmana pot ser diferent, però també ja portarem una inèrcia que la gent estarà complint. Hauria estat més complicat si el toc hagués començat aquest divendres, perquè la gent encara no hauria tingut potser temps d'assimilar, però ara ja amb 4 o 5 dies de toc de queda, realment el que surti el divendres dissabte és ben bé que no. Bueno, s'han donat compte de seguida, al minut 1, s'han donat compte que està sol, per tant, que no ho facin, que no surtin, que no ens convé. Fins a la data i abans del toc de queda, a Cardedeu hi ha hagut alguna situació així una mica que s'hagués de fer el toc d'atenció per grups majors de 6 persones? S'ha donat alguna situació així conflictiva en aquest sentit? Sí, s'han anat fent diferents tipus d'advertències i presencialitat per part de la policia en grupets que excedien del nombre. Ara, en aquest període, també ens hem trobat que espais habitualment de convivència, espais públics on es desenvolupava esport, per exemple, el Parc del Pompeu Fabra, a la plaça del Poble Sec, a la plaça esportiva del Poble Sec, algun altre lloc del municipi on hi ha una cistella de bàsquetbol. Clar, són situacions que a vegades la gent li pot estranyar que allò que de fer una mica d'esport no es pugui fer a partir de les 8 del vespre, i en aquest cas la policia ha anat advertint, s'ha anat avisant i la gent ho ha entès i s'ha anat retirant d'aquests espais. I s'està fent bàsicament això, un seguiment important i advertències, i no hi ha renuència a incomplir i, per tant, només hi ha hagut fins avui 2 denúncies per incompliment del toc de queda. Avui dimecres, doncs, portem aquests dies i hi ha hagut 2 denúncies. Però... Això és una bona xifra, entenc, no? És una bona xifra, sí, sí. Doncs, Enric, amb aquesta bona nota, per així dir-ho, als cardedeuencs i cardedeuenques, de moment passem al següent convidat. Moltíssimes gràcies per aquesta intervenció, per explicar-nos una miqueta com han estat aquests primers dies. Sí, només afegir que estem pel que convingui, que hi ha moltes afectacions més que no només pas el toc de queda. Tenim moltes situacions conflictives a nivell de casals, de gent gran, activitats diverses que hem de mirar d'evitar. Aquest cap de setmana, a més, hi haurà l'assistència als cementiris municipals, en aquest cas el cementiri municipal, que també ho haurem de fer amb control i amb màxima precaució. Bueno, estem en un moment complex i estarem pel que faci falta. Intentarem ajudar a que tothom se senti el millor possible. Doncs moltíssimes gràcies i en especial doncs, això, per participar amb nosaltres en aquests moments tan, que imagino que deuen ser també de complicats de gestió. Molt complicats, però alhora també fent-ho, no anava dir amb il·lusió, però amb ganes de que les coses surtin bé, això sí. Esperem, tant, doncs. Us seguiré per la tele a partir d'ara, a veure què diuen els que venen al darrere. A veure què diuen. Moltíssimes gràcies, Enric. Gràcies a tothom. Sí, ara anem al sector de l'hostaleria. I per parlar de l'hostaleria, comptarem amb la Mariluz. Ella és gerent del restaurant Antic Casino i és també membre de la xarxa de comerç de Cardedeu. I amb ella volem entrar una miqueta més en, precisament, un dels sectors més afectats, si no el que més, que és la restauració. Ja venia molt afectada per aquest tancament, d'alguna manera, en el que només poden servir menjars a domicili. Ara, facin un toc de queda, sembla que la cosa encara es complica més. Bona nit, Mariluz, com estàs? Hola, bona nit. Bé,
passant... Bé, un bé concret i justet. Sí, intentant pair-ho tot. Com ho esteu gestionant? Com, o sigui, encara suposo que recol·locant-vos després d'aquest tancament, que més o menys heu pogut anar salvant la majoria de restaurants i bars amb aquests serveis a domicili, que m'imagino que no tenen, no ho sé, desconec si tenen la mateixa sortida o no que el fet de que vingui allà la gent a menjar. I ara sobre un toc de queda. En quina situació us trobeu? Sí que té sortida, eh? I a més ens hem trobat amb el recolzament de la gent del poble. Ens hem trobat que van consumint de restaurant en restaurant, per això, per donar suport a tothom. Sí que és cert que els restaurants ho tenim molt millor que els bars. Els bars ho estan passant pitjor. Ells no tenen la possibilitat de fer el servei que fem nosaltres. Vendre cafès no és suficient, això no ajuda a fer calaix. Que a nosaltres m'agrada restaurants... fer molts cafès i moltes begudes per fer calaix, realment, i donar aquest servei a domicili és molt complicat. Exacte, i els restaurants ho tenim una mica millor. En quant al toc de queda... Sí, els que fem sopars, sí, però bueno, si t'adaptes una mica, tens encara un parell d'hores per poder fer sopars. Però t'has d'adaptar i has de canviar tota la teva infraestructura i per adaptar-te, però bé, s'ha de fer i ho estem fent. Heu notat el toc de queda aquests últims dies vosaltres o potser el centre setmana no ho heu notat tant, de moment? A nivell de que baixin les demandes en aquest sentit, eh? No, nosaltres no. Nosaltres no. I m'imagino que els restaurants que fan més sopars, poder sí que... Ells sí que ho han notat més. Nosaltres només obrim els divendres i dissabtes a la nit. Però aquests que obren tota la setmana... Poder s'ho han notat una mica, segurament, eh? Que no. Potser de cara al cap de setmana és quan podreu valorar una mica, no?, aquestes possibles diferències. Exacte. Aquest cap de setmana ho veurem, a veure com va. Una de les mesures que s'havia sol·licitat des del sector al govern era que ja que hi havia un toc de queda, es poguessin tornar a obrir, d'alguna manera, els restaurants, no?, complint aquest horari, però almenys poder servir dinars com normalment. Com valores aquesta proposta? És bona. De fet, des del Gremi de Restauració se li ha demanat a la Generalitat, veient també que la restauració, en realitat no som els responsables, bueno, la culpa no és de ningú, i responsables no som ningú, però que veiem que la restauració, tancant la restauració, la corba ha continuat pujant una mica, pues des del gremi s'ha demanat que ja que està posat el toc de queda, que ens deixin obrir almenys durant el servei de dia, esmorzars i dinars, almenys poder treballar durant el dia. I aquestes peticions, hi ha alguna previsió de resposta? En quin moment estan aquestes negociacions? No se sap encara, perquè sí que és cert que el risc de contagi ha baixat una mica, però és molt poc. Haurà de passar tota aquesta setmana per veure com funciona el tancament de la restauració i el toc de queda. I jo crec que fins la setmana que ve no sabrem res. Però el més probable és que la setmana següent estiguem tancats encara. Que encara estiguem amb aquest sistema. Exacte, amb aquest correcte. Sistema. Sí, doncs, és el més... Mariluz, de veritat, també moltíssimes gràcies per fer-nos una mica 5 cèntims de la situació que teniu, que entenc que no és gens fàcil. A més, des de la xarxa de comerç, suposo que tens també aquest feedback amb altres negocis, no només el teu propi. No, exacte, és que anem de la mà, com ha dit el Dani,
la restauració i el comerç anem tots de la mà. Si la gent consumeix cultura o si compra a Cardedeu, la gent al final s'acaba quedant a Cardedeu i no marxa. Vull dir que anem tots plegats, anem de la mà. I hem de fer poble, hem de consumir en el poble i hem de fer vida en el poble. Doncs segurament aquesta és una de les grans solucions per poder entre tots sortir-nos una miqueta de la situació que tenim. Doncs reitero moltíssimes gràcies, Mariluz, per participar a l'entrevista d'avui i molts ànims amb la situació i amb tot el que ve a partir d'ara. Sí, gràcies a vosaltres per donar-nos veu i ens en sortirem. Sí, sí, ens hem de sortir, sí o sí, segur. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui, amb aquest nou format d'entrevistes, doncs quasi que passant per les cases o els despatxos de les persones que entrevistarem. Hem pogut fer aquesta petita fotografia del que ha sigut el toc de queda, segons el que significa el toc de queda, segons diferents sectors, però continuarem. La setmana que ve continuarem una nova entrevista, tornarem i actualitzarem la informació respecte com estem visquent aquest toc de queda, aquestes noves mesures i aquesta situació. Moltíssimes gràcies i bona nit.